La gran majoria dels efectes d'un il·lusionista es basa en principis científics. De fet, temps enrere, quan no existien grans coneixements científics, es creia que tot allò que els envoltava succeïa per art de màgia. Joan Concello destapava algunes veritats de la màgia amb els seus experiments per fer pensar als més menuts. La imaginació va ser la gran aliada per resoldre les preguntes que Concello proposava. En algunes ocasions, els pares també van ser de gran ajuda. Els jocs que Joan Concello proposava no compten amb materials molt difícils de trobar. Els primers experiments jugaven amb la potència de la pressió atmosfèrica. A continuació, es feia mà a la matemàtica i la topologia per donar uns sorprenents resultats. Finalment, la vibració del so demostrava la seva força en fer petar, fins i tot, un got de vidre. Tots els assistents van poder participar en els experiments i fer de pròpia mà màgia amb ciència.